Producció de costures automàtiques de llaunes metàl·liques per llauna de metall, amb un bon rendiment de costures. Control de servomotor de tota la màquina, més segur, estable i intel·ligent. El tocadiscs només funciona quan hi ha una llauna, la velocitat es pot ajustar per separat. Quan hi hagi llauna bloquejada, el plat giratori s'aturarà automàticament. Després de restablir un botó, l'error es pot deixar anar i reiniciar la màquina perquè s'executi. Quan hi hagi un objecte estrany enganxat al plat giratori, deixarà de funcionar automàticament. Per evitar danys en equips artificials i accidents de seguretat causats per un funcionament incorrecte de l'equip. Si us agrada el nostre vídeo, feu clic al següent.